L'any 2012 es va crear la Roca del Vallès, un cor de gospel del que actualment en formen part una cinquantena de persones. L'associació Rock and Gospel ha dut així a aquest municipi Vallesà aquest estil de música i ha generat la complicitat de, per exemple, l'Escola Municipal de Música. Avui volem parlar de música, de gospel i del concert solidari que organitza aquest dissabte el cor Rock and Gospel de la Roca del Vallès. Hem escoltat només uns segons d'aquest cor rock and gospel, però ara volem parlar menys, i per això avui al plató de l'Info Vallès ens acompanya l'Albert Precler, president de l'associació Rock and Gospel, i la Marian Delgado, que també és una de les membres molt actives mm -hmm. d'aquest cor de la Roca del Vallès. Després parlarem una mica més de, de qui sou o una mica d'on heu sortit, però abans que res ens interessa parlar sobretot d'una cita que teniu aquest cap de setmana, dissabte, perquè és una cita solidària. Expliqueu-me. Doncs, eh, aprofitant la festa major de Sant Agnès de Malanyanes, que és una de les parròquies de la Roca, fem un concert en el centre cívic a les 7 de la tarda en què fem un recapte d'aliments per càritas de la Roca. Uh -huh. eh? Bastant solidària d'aquest cor de gospel. Ah, uh, quin, quin, què podrem escoltar aquest dissabte en doncs, aquest concert? Bàsicament, un gospel contemporani, també gospel tradicional, però sobretot el que escoltareu sereu una colla de cantaires amb moltes ganes de, de demostrar el que hem après, de passar-nos-ho molt bé i de fer-ho passar molt bé a tot el personal que ens vingui a veure. Sou mig centenar de, de persones, sí, la majoria 24. de la roca també hagi sí. vinguda de fora, sí. amb edats molt diverses també, mm -hmm. i el temps que fa que esteu cantant junts no és tant, perquè tot no. va sorgir el 2012, eh? Exacte. Mm -hmm. Quan vam que... començar érem uns 10, 12... I en aquests tres anys ja som 54. Diguem. Com ha anat evolucionant? S'ha anat un ingent, hi ha hagut canvis, hi ha hagut canvis en la direcció, que també m'agradaria mm -hmm. que m'expliquéssiu. Com ha anat evolucionant a... sí, el cor? Els, els dos primers anys eh, vam estar eh, amb, el, amb el que va fundar, el Ramon Escalei, després de, de fa un any ha agafat les rendes del cort el Gerson Gelabert, mm -hmm. i amb ell hem fet un gran creixement eh, fins a arribar als 54, i com deies, de, de totes les edats, amb gent de l'escola de música instrumental que s'ha incorporat amb nosaltres i estem fent un bon equip. Sí, sí perquè teniu molt, molta relació, molta entesa. Eh? S'ha generat una sinergia amb l'escola de música, a través mm. vostra, si no m'equivoco, s'ha introduït el gènere del gospel també a l'escola municipal de música mm -hmm. i, com deies, doncs, teniu un combo no?, que us acompanya també. bé. Sí. sí, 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 uns quants joves, bons instrumentistes i, a part, ens apoyen els propis professors de l'escola de música, <siongènfonso> quan anem a concerts i tot plegat. O sigui, fem... De fet, nosaltres estem dins de l'Escola de Música de la Roca. Formeu part. Sí sí, par. sí, sí. Mm -hmm. mm -hmm. eh, Aleshores, en aquest concert de, de dissabte, recordem solidari, que la gent vingui s'ha de portar aliments. Eh? Aliments, sí. això mateix. Poden escoltar els 50 cantaires i, a més a més, aquesta col·laboració, aquesta relació que teniu doncs, amb aquests instrumentistes joves de, mm -hmm. de l'Escola de Música. Ah, sí. uh, parlàvem d'això, 3 anys de formació. Aquest concert el feu en solitari, però no fa tant que veu debutar en solitari, si no m'equivoco. Va ser Just, a inicis de l'any passat, ara farà el mes que ve un any, oi? Correcte, sí. correcte. Al mes de febrer de l'any passat, passat vam fer el, pri el primer concert a, a la, la Torreta, torreta. Que, que vam ser ja sense, sense altres cors que ens acompanyessin. Uh -huh. Hem cantat amb els esclaves d'Òspets de Manresa, hem cantat amb messengers, hem tingut sí, però amb col·laboracions... Amb però però, però Pedro... nosaltres sols, aquest serà el quart. El aquest serà el quart, el part, tot sí. just, eh? Sí. Uh -huh. I què tal, com es viu l'experiència? Buf! <laughs> <laughs> doncs, abans de començar, amb molts nervis, almenys personalment, i després tu passes molt bé de l'escenari, i després quedes fet una coca. Què té el gos pel <laughs> que treu tant? Perquè d'uns tallers de formació que van començar el 2012, mitjana de persones es trobin tots els dilluns al vespre treguin hores de la família, de la feina, sí. d'on no les tens, sí. per anar-se que... a, a cantar. Sí. La majoria de nosaltres som mames, som papes, uh, tots tenim feina, vull dir el que no en busca, però que no hi ha ningú que estigui tranquil·lament a casa. Llavors, sí que és... A vegades és un esforç. No, perquè és un esforç recompensat. Uh -huh. L'energia que es mou allà dintre és... és molt gran. Les convivències que fem entre nosaltres, també. Els llaços d'amistat que van naixent, també. De gent que no coneixes de res i estàs allà... ombro per ombro, no?, cantant i ballant, perquè també fem... fem còrios, i és tot... És un gènere també un molt, molt especial, no? Sí, sí, la veritat és que com a gènere musical eh, expressa sentiments que, que venen de, de, de les arrels, dels negres americans, mm -hmm. de l'esclavitud, però que ha evolucionat moltíssim, mm -hmm. i, però sempre ha sigut això, a base de transmetre sentiments molt interns, creences, no tan sols religioses, vivencials, humanes, de molts tipus, sí. però al fi i cap, vivències personals, mm -hmm. expressar-les comunitàriament mm -hmm i compartir-les amb, amb el públic que t'escolta. I comunitàriament heu creat, com deia un grup, que fins i tot heu fet com un stage, no? Sí. Una mica l'americana, sí, sí, perquè, sí. si no m'equivoco, a finals d'any veu marxar Tortura. un cap de setmana tots junts. Eh? Correcte. Què va ser? Com, com va funcionar, aquesta experiència? pues la veritat és que molt bé, perquè ens vam anar a una casa de colònies, eh, ens ho vam fer tots nosaltres, des de cuinar, mm -hmm. arreglar, tot. Tot. tot, vam aconseguir que vinguessin eh, uns quants mestres d'ensenyança, de, eh, gent de, de, de fer ensenyants de coreografia, gent ensenyant de música, mm -hmm. eh, o sigui, aprendre, conviure, i finalment l'últim dia gaudir. i vam gaudir d'això, de fer una cantada eh, entre, nosaltres. entre nosaltres, amb les nostres famílies, mm -hmm. i passar-ho francament bé suposo que és el que dèieu, no? que aporta molt més. No és només l'element musical, l'element vivencial, sí. sinó que, per exemple, pel que deies, també esteu aprenent. No sé si teníeu sí. nocions de música o no, suposo que la majoria. hi de tot, no? La gran la majoria, la majoria, no la majoria, no la majoria no ho tenim, no. de nocions de música ni d'anglès. O sigui que estem aprenent de força sí. d'aprendre les nocions. Anglès. Anglès. Totes són en anglès, totes. Sí, sí, sí. Llavors vas aprenent a la base d'anar cantant, de repetint de saber el que estàs cantant. Mm -hmm. I això que comentàvem abans, no? El gospel arriba a tothom, siguis creient o no siguis creient, arriba. És la la frase mitiga el bon rotllo que dona al gospel, no? A, a més ara ja era... hi ha un auge, no, arren de sí, programes a sí. famosos que sí, han tret cors sí, sí. i això. d'això la, la gent s'ha aproximat molt més a això. És la una cosa no que fa molts anys que existeix, uh -huh. però ara potser la gent està més oberta en aquest tipus de concerts. Ja he trobat que la gent es mostra més interessada. Sí, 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 francament, eh, ja ja estem estem de moda, eh? Sí. Uh -huh. Però sobretot el que crida molt a la gent és que no hi ha la necessitat de saber música. A vegades uh -huh. La idea d'anar a una escola de música és aprendre partitures, aprendre... Uh -huh. No, no, aquí el que anem és a, a gaudir, a passar-nos-ho bé. El fet de, de cantar amb, amb cor, amb colla, eh, eh, fa que, que et sentis integrat i a poc a poc vas evolucionant. Mm. Eh, i et sents francament bé. Però si sí sembla, que quedo aquesta idea, perquè vosaltres us reuniu tots els dilluns al, vespre al centre cultural, sí. esteu oberts a que la gent vingui, xafardegi, mm. vegi com funciona, sí. i feu una crida sobretot perquè us fan falta homes. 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 Eh, eh, si hi ha algú poquets. que ens estigui sí. veient... Sí. Perfecte. Doncs fem aquesta crida, si algú s'anima, doncs que vingui, que us conegui. Sí. Fan mm. falta sobretot veus masculines, perfecte. i també recordem, cita important, cita solidària, aquest dissabte a les 7 de la tarda a Sant Agnès, i només fa que falta portar un aliment a portar un aliment sí. i gaudir sí. de Rock and Gospel. Això mateix, us esperem a tots. Doncs, moltes gràcies, gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies. Vinga. I a tots vosaltres també gràcies i recordeu que ens retrouvem la setmana que ve amb una nova entitat a l'Infovallès. amb aquesta secció presentada per Anant en Traigues acabem l'Info Vallès d'avui. Ens acomiadem fins demà i recordin, si visiten la pàgina web de Vallès Oriental Televisió, podran tornar a veure quan vulguin els nostres continguts a l'adreça que apareix en pantalla, a www.bo.tv.cat. Gràcies un dia més per ser i Fins demà. Bona nit.